Estàs sentint? S'apropa un cavaller? Sí, veure, si t'escolteu, eh? Sant Jordi arriba com cavaller. És veritat! És veritat, gegants i gegantes, que aquesta setmana és la setmana de Sant Jordi. Ja deia jo, ja, mireu. Aquest matí m'he trobat aquí al damunt de la taula, tot és jo. Sí. Mireu, mireu què tinc aquí. Teo celebra Sant Jordi. Oh! Uau. Contes de Sant Jordi. Mandales per fer mindfulness. Santa Jordina. El futur és feminista. Sigues valent, Bru. L'Anna al museu. Oh, uau! Toca la sabana. Com el projecte, els animals de la sabana. El primer petó del Julianín. Ostres, clar, és veritat. Aquesta setmana és Sant Jordi i, per tant, és la setmana dels dracs, dels cavallers, de les princeses, de les roses i dels llibres. Nosaltres no ens podrem veure donar-nos la nostra rosa o el nostre llibre, però sí que us animo que aquesta setmana a casa participeu de la càpsula de Sant Jordi que rebreu, on trobareu activitats per fer titelles, on trobareu activitats per fer roses, on veureu en David, la Txell, la Laia, en Beto, la Glòria, en Salva i a mi, explicant un conte que és una llegenda, però bé, ja ho veureu. I, a més, trobareu sorpreses per anar fent. Jo cada dia us aniré explicant alguna historieta, d'acord? Escolliré algun d'aquests llibres que us he ensenyat aquí i us explicaré alguna coseta. D'acord? Espero que passeu una bona setmana de Sant Jordi i ens anem dient cosetes.